Els Mossos d'Esquadra investiguen la mort d'una parella en un habitatge de Sant Joan les Fonts, segons han confirmat a Olot Televisió fons policials. Els agents han rebut l'avís poc després de les 11 del matí i s'han traslladat fins al lloc dels fets. Segons informacions dels Mossos, un familiar del matrimoni ha trobat els cossos de la parella, un home de 63 anys i una dona de 64, al seu domicili amb lesions de molta gravetat. El fet s'ha produït al veïnat de la Roureda, entre la Canya i Sant Joan les Fonts. Una de les hipòtesis amb què treballen els investigadors és la del crim masclista, en què l'home hauria matat la seva dona i posteriorment s'hauria suïcidat. Al voltant de 3:15 de la tarda, la comitiva judicial ha procedit a l'aixecament dels cadàvers. El cas es troba sota secret de les actuacions.